ens visiten a l'estudi. Què tal, com esteu? Molt bé, molt bé. Veniu a presentar el vostre EP Issues and Complaints. Com definiríeu aquest treball? Pues un treball que hem estat un quant de temps per gravar-lo. Ha sigut molta feina, però us podria dir que és un treball de punk rock i emo molt noventero. I quines són les vostres influències? Bé, des de grups com Millencolin, Green Day, per la meva part potser més rotllo més Celtic Punk, rotllo Dropkick Murphys, coses així. Sí, també molt de punk rock i hardcore. Sí, quitar la part emo de unos Get Up Kids. Ha estat una experiència molt divertida, ens ho hem passat molt bé i esperem que agradi. Ha quedat ben clar. Doncs som-hi. Què us sembla si ara l'escoltem? To keep warm.